Avui, la majoria d'estudiants universitaris tornem a les aules després de les vacances d'estiu. Qui de ben segur, ni avui, ni demà, ni d'aquí un mes, ni d'aquí un any, tornarà a les aules, seran les nostres companyes a Gaza. Les bombes israelianes han seguit caient. La fam, la set, el desplaçament, el genocidi. Infàncies i joventuts robades sota la bandera sionista. És per tot això que ens sumem a la vaga general del proper 27 de setembre. Si no és ara, quan? Comencem. Mi nombre es Amaya Rodríguez y soy una estudiante y trabajadora de la Universidad de Barcelona. De cara a la vaga general el 27 de setembre, que sobretot ens estem organitzant com a moviment estudiantil, però per començar a pensar una mica, concretar què volem fer i com ens volem organitzar. Pues el objetivo real y más profundo y claro de los estudiantes, llevar la lucha más allá de las aulas y las universidades. Perdona? Els països occidentals o els països del nord global estan finançant aquest genocidi que està dut a terme oficialment per Israel i es fa possible gràcies a les armes que estan finançant els nostres governs. Els drets que teniu vosaltres com a dones, com a col·lectius marginalitzats, com a classe treballadora, això s'ha aconseguit a través de la lluita de moltes persones que han vingut abans i que han fet vagues i s'han manifestat i han sortit als carrers i han frenat la normalitat de l'estat de les coses per canviar-les, que també estan basats en aquest sistema colonial i imperialista que ha explotat altres zones perquè aquí vivim com vivim. I això és una responsabilitat que vosaltres us heu d'informar i actuar en concordança amb això. My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people. I ara mateix el que està passant a Palestina i al Líban no és una situació aïllada. I no només està passant allà, està passant arreu del món, sobretot a la part del sud global, a la part que ha estat colonitzada durant tants anys. Hi haurà moltíssimes crisis que depenen de la lluita i depenen de la nostra movilització. Os invito a todas a salir a las calles, a manifestarse, porque no va a ser sin la ayuda de todas nosotras que no vamos a poder acabar con este terrible y brutal genocidio que está pasando en Palestina. ¡Vergonya! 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 It's not a war. It's not a battlefield. It's a massacre. It's a terror activity. Yo no me imaginaba que esto iba a durar un año. And I repeat, free Palestine and vote yes for the resolution. Those against? A mí me ha roto muchos esquemas, me ha roto mucha esperanza en el sistema internacional. Smoke rising from a street in Jerusalem indicates yet another vain attempt by the Jewish terrorist gang to intimidate authority. El mismo gobierno que está bombardeando Gaza, el mismo gobierno que está enviando millones y billones y trillones de euros para que la gente muera, es el mismo gobierno que no está poniendo dinero en mi futuro o que no está mitigando contra el cambio climático. Es como su lucha es mi lucha para quitar todo esto, es la lucha de todos. Nos beneficiamos todos de que esto no sea posible y que esto no pase. I després, als A3? Em poses com 10. Soy María Serra, soy activista, vengo del activismo climático, pero me dedico también al activismo pro-palestino. Para mí, el comité de estudiantes al que ahora yo conozco empieza viendo las acampadas en Estados Unidos. Yo dije que quería formar parte y también quería dar mi ayuda. Y fui a la primera asamblea una semana antes de la acampada y desde entonces pues soy parte de la comisión de comunicación. Esto es Plaza Palestina, porque hacíamos la asamblea aquí y estábamos todos reunidos aquí y había una enorme bandera aquí. Aleshores la gent es seia tot més d'igual 100, 200 persones i aquí hi havia tot ple de tendes de campanya i també pels laterals. El Consell de Govern de la Universitat de Barcelona va resoldre aplicar la moció en suport a Palestina aprovada pel claustre.
Això inclou el trencament de relacions amb totes les institucions israelianes i les empreses que col·laboren amb el genocidi. El año pasado conseguimos que la universidad cortara relaciones con Israel, ahora queremos que nuestro gobierno también. Por tanto, estamos haciendo hincapié, hacerle saber a mi gobierno que yo con esto no estoy de acuerdo. The first pictures permitted of Jewish refugees on their way from Cyprus to Palestine.